En el text conservat no s'anomena Semíramis en cap moment, al contrari de Ninus, protagonista dels fragments. Ella és un personatge anònim, a qui s'al·ludeix com la xiqueta, la donzella i la xica. Així ocorre també en el cas de l'esposa del protagonista de la novel·la llatina, la vida d'Apolini, rei de Tir. Sabem que Ninus i Semíramis són cosins. Les mares, els noms de les quals són Dèrcia i Tambe, són germanes. A Grècia, el matrimoni de parents de primer grau era tabú, però s'admetia en casos dels cosins. Els protagonistes de la novel·la d'Aquil·les Taci són cosins i Cir en la Cirpèria. També es casa amb la seva cosina, la filla de Ciaxares, segons la versió de Xenofont. En un principi, la cosina de Ninus no podria ser una altra que la reina assíria, perquè és parella de Ninus en totes les fonts gregues que serien prou conegudes pels lectors de l'època. No obstant això, la versió novel·lesca de la parella de reis assiris reformula la llegenda i adapta el relat a un propòsit polític, i destaca Ninus i enfosqueix Semíramis. El patró heterosexual de la parella, així formada per Ninus i Semíramis, es proposa com el model en què s'han de reflectir els joves lectors que se situen en una franja d'edat semblant a la dels protagonistes d'aquesta novel·la, o la d'aquells que tenen en les mans la responsabilitat de la seva educació. A més, en un futur no molt llunyà, serà útil que aquests adolescents es convertisquen en pares i mares de família. Davant de la versió novel·lesca d'aquesta llegenda, contemporàniament, en la versió de Diodor, Semíramis és el personatge central de la història assíria de Diodor, la figura principal del llibre 2. Prova eloqüent del protagonisme de la reina assíria en el relat de Diodor és l'espai que l'autor li dedica. Més del doble del que li dedica el rei Ninus, a qui Semíramis supera en tots els camps. En Diodor, ella és l'autèntica fundadora d'Assíria. A pesar de la importància, les empreses de Ninus empal·lideixen davant de l'ambició, la intel·ligència i les conquistes de la seva vídua. Semíramis és una espècie d'amazona. A més, és un escolí de la Ilíada. Es compta que son pare era fill de l'amazona Pentesilea. Per això, Semíramis tindrà antecedents amazònics. En altres versions, inclús Semíramis pateix una metamorfosi en ésser monstruós, negatiu i destructor, que provoca la mort involuntàriament o voluntària de màrits reis i soldats amants. El seu comportament eròtic s'exerceix contra natura, la passió pel fill i els sentiments pel seu propi cavall. És obvi que res d'això interessava replegar-ho a la novel·la, i el que és probable és que Semíramis acabarà protagonitzant la seva novel·la pròpia, però d'això parlarem en el seu moment.